sobre el fons actual d'una societat molt convulsa, Benjamin escriu el seu assaig cap a una crítica de la violència, zur Kritik der Gewalt. En aquest assaig, ell tracta com el dret mateix fundamenta la violència del poder. És una crítica a la violència inherent al estat de dret i precisament també a la república que s'acaba de fundar al principi de la República de Weimar. Alhora, Benjamin dedueix de la violència inherent i essencial del poder la necessitat de derrocar el poder i busca una forma de resistència o la definició de violència que no sigui la mateixa que la que fundamenta i preserva el dret, que es mou entre els conceptes de mitjans i finalitats. Doncs defineix una mena de violència pura a model de la violència divina, i ahir tenim la perspectiva teològica messiànica que després despunta sobretot a l'obra dels passatges i als tesis sobre el concepte d'història, i defineix la revolta de la vaga general com a violència pura, que destrueix el poder mític del poder estatal. Paradoxalment, Benjamin diu que aquesta violència no és violència, sinó té la justificació ètica que l'altra no en té. Ens pot sobtar la definició d'aquesta violència i deixa obert tota la qüestió de la forma de resistència contra el poder perquè planteja quin dret ètic té la violència revolucionària. Per primera vegada en aquest assaig, Benjamin planteja el punt de fuga de la necessitat d'una perspectiva messiànica de la història. L'humanitat no es pot orientar només en la alliberació de l'explotació, vol dir en l'esfera econòmica, sinó necessita una perspectiva més espiritual que va més enllà del cercle mític de la història que sempre s'està renovant i refent.